Per tu, per mi, per totes, i una societat sense desigualtats. Jo m'estimo molt a la meva mare perquè sempre m'anima quan estic trist. Per totes aquelles que eduquen des de la igualtat. Dono gràcies a Marie Curie per haver-nos deixat a les dones tirar endavant. Hola, un dia com avui estic agraïda a totes les meves companyes de cuina i de neteja que en els meus mals moments que he tingut m'han acompanyat, m'han donat molta força i us dono les gràcies a totes. Per la meva mare em cuida i m'ajuda a escriure. Mila, mi hermana, porque donde ella está siempre hay luz, positivismo, alegría, y eso me ayuda a superar las dificultades. Per l'Helena, la meva dona, que comparteix amb mi el projecte de vida. El meu referent femení i, per tant, la dona que l'admiro és la meva mare. Gràcies a ella puc dir que sóc una dona valenta, solidària, amb pensament crític i una dona empoderada. Mua! Jo penso en la Susan B. Anthony perquè va ser la que va canviar els drets de les dones. Per l'Anna, la Laia, la Txell i la Laura, filles i nebodes, perquè continuïn lluitant a cada moment perquè algun dia no ens calgui reivindicar-nos com a dones. Per la meva filla, la Núria, que tingui les mateixes oportunitats que el meu fill. Per les dones i nenes indígenes desaparegudes i assassinades. Per totes aquelles dones que han sabut fer coses diferents, que s'han atrevit a trencar motlles. Per tu, per mi, per totes. La tieta Nuri, per la seva absoluta llibertat i la seva emancipació en temps complicats.